I fixeu-vos com ha aparegut avui de matí el dic de la platja del Molinar a Palma. Després de les pluges dels darrers dies, aquesta zona de la costa de la badia s'ha cobert de brutó, restes de canyís i tot tipus de plàstic. Fins i tot, en una de les fotografies que ens ha fet arribar un espectador, es veu, ara veureu, un extintor d'incendis. Són restes arrossegades per la força de l'aigua dels torrents que acaben vessant a la mà. Es calcula que en aquests moments hi ha 236.000 tones de partícules de plàstics surant a la mà arreu del planeta. Un estudi recent d'una universitat nord-americana alerta, però, que la quantitat de microfibres podria ser fins a 1.000 vegades major.